Si es pensaven que havien provat tots els sabors del torró, avui els en presentem un de nou. El torró de xufa. El producte està, volat, està elaborat amb farina de xufa de València i a una empresa torronera artesana de Sijona, ha fet una primera producció de mil pastilles. Un dels productes estrella del Nadal és el torró, però avui els presentem una nova varietat, el torró de xufa. S'elabora amb farina de la xufa i l'almela marcona. Tradició i innovació s'integren en una nova producció portem tres anys en la investigació de, per a treure aquest producte, el torró de xufa. S'ha fet una primera partida de mil tabletes. Fa penes una setmana que s'ha llançat al mercat. Porta el segell de la denominació d'origen xufa de València. La seva textura és de torró blanet, però amb un sabor sorprenent. Sí, jo crec que som un entusiasmat de la horxata i això m'agrada molt. M'ha paregut espectacular, molt bo. El torró és excel·lent, m'agrada molt, té un sabor molt a la terra, molt a la xufa. És l'aposta per la innovació en un producte tan tradicional i genuí com el torró i la xufa de València. S'espera que la novetat impulse les compres. Jo penso que abans que acabi la campanya de Nadal s'hauran venut aproximadament uns 500 quilos de torró. En els últims anys, la xufa i l'orxata han deixat de ser patrimoni exclusiu de l'estiu. En Les tendes especialitzades podem trobar oli de xufa i també mermelada de xufa. Ara, amb la presentació del torró de xufa, este producte elaborat amb un cultiu valencià, es fa un lloc per primera vegada en la taula nadalenca. Indústria i tradició de la mà per a endolcir-nos aquestes festes.